Les prenatals també podran ser genètiques, però també podrà ser una infecció de la mare, que pateixi la mare en aquell moment. En el moment de néixer, doncs que hi hagi una infecció per un fitomegalovirus, que sigui un gran prematur, hi hagi d'estar en una incubadora molt de temps, i ja, quan són més grans, tots podem caure un dia, donar-nos un cop, i que això ens provoqui una sortesa. Que mon pare ens va quedar enterrat sota terra. I va confiar... Ja no tenien... I ara no sent d'una orella, perquè li va trencar la més rara aquesta que... Això ha d'anar al metge. Ah, eh, va. Està molt bé. I li va dir que has de pagar. És que això m'han de dir. Li va dir. El carnet de salut ja veureu que li han fet aquesta prova.